percebut que Canal 9 ha entrat en batalles que no devia haver entrat per l'audiència. Per una comunitat autònoma, per mi, és vergonyós que tanquen una televisió pública aixina d'avui per a demà i... I existia el paper de la censura, evidentment, i jo l'he viscut, perquè això no m'ho tenen que explicar. Jo he viscut fer un programa, entrar la persona, sentar-se a veure'l i haver de canviar frases. I no estem parlant només, que és molt important, de l'arxiu audiovisual, sinó de tota la documentació de contractes. Hi ha molta porqueria, hi ha molta merda, i l'hem de traure tota. I hem de fer que el qui tinga que pagar, que pague, de la seva butxaca, i si són delictes, en presó. Però això no se pot quedar així.